Josepa, que ja la coneixeu, que és molt famosa per aquí. Si li voleu donar un aplaudiment, doncs també. Sí, bueno, bueno, no? No ve mai per mai. Bé, doncs, bona tarda a tothom. L'Anna Rodríguez Bernadé, pels que no ho sapigueu, és filla de Piera i va néixer el 10 d'abril de 1981. Després, la vida l'ha conduïda per diversos camins, per tot l'estat espanyol. Divorciada i amb tres fills. De nou, resideix a Piera, on s'ha retrobat amb l'entorn familiar i les amistats de la seva infantesa i adolescència. Escriure sempre li ha agradat, per esplaiar i desfogar els seus sentiments, per relaxar-se i llegir-se a si mateixa. Li agrada més escriure narrativa, de la qual està preparant un llibre que sortirà en breu i que també presentarà a Almeria, ens va dir ahir, on també va residir. Aquest llibre de poemes que avui tenim a les mans és el resultat d'una història com la de molts de nosaltres, d'amor i desamor. Ens agradarà molt que gaudiu de la petita mostra que us hem preparat tots tres. I aquí ho teniu, i ja ens hi posem. Toca, no? Jo us llegiré el poema de l'Anna, de Te extraño es diu, i m'agrada molt perquè a mi m'agrada molt el menos es más, que és amb poqueta cosa es diu molt, i a mi m'encanta aquest poema teu. Me creas esa necesidad, ese delirio, ese equilibrio que me hace extrañarte. Jo us llegiré una altra, que també és així de petitet i també passa el mateix. És quatre paraules, ho diuen tot. Tan cerca. Estabas tan cerca que podías sentir tu respiración. No quise tocarte. Y mucho menos abrazarte, por si desaparecías dándote la vuelta. Sí. Eres ese instante al que deseo volver una y otra vez. Ese sol que necesito los días más fríos de invierno. Eres esa melodía que me acompaña en momentos de felicidad. Esa imagen que se repite en todos mis recuerdos felices. Eres todo lo que faltaba en mi vida. Eres mi noche estrellada y llena de magia. Eres lo que convierte mi casa en mi hogar. Eres un momento, el mejor de todos. Ahora voy a leer uno que es para mis hijos. Y así se titula A mis hijos. Perdonad los nervios, ¿eh? Las palabras no importan. Da igual si riman o no. No importa si quedan bien. Es solo amor, puro amor. Saliste de mis entrañas y viniste a nacer para darle sentido a todo. La primera vez que te vi, sentí la máxima expresión de felicidad posible. Haces que la vida importe, que cada momento sea especial, que cada lucha y cada esfuerzo valgan la pena, que cada derrota no duela tanto, cada sonrisa tuya, cada mirada es especial y única y me llena al máximo. No viviría ni un segundo si no te tuviera en mi vida, porque todo carecería de importancia.
Tú me das todo. Te amo, os amo, Úrsula Auriol y Chevi. Porque es... Espera. Porque es como cuando sientes que has perdido algo, que tu mundo se desmorona, como cuando nada parece tener sentido ni valor, cuando los ojos dejan de brillar, cuando te da igual la música, y de pronto aparecen los peques, te miran, te sonríen y un te quiero lo cambia todo. Muy bien. Así. ¿Será que puedes oír mis palabras sin que las diga? ¿Será que puedes oír los latidos de mi corazón? ¿Será que puedes sentirme desde la distancia? Te quise, te quiero y te querré. Pensé que no podía escribir muchas cosas positivas, pero ya ves, al final todo sale bien. Y tú lo sabes, y yo lo sé, que cada cosa acaba en su lugar. Porque te pertenece, porque me pertenezco. La vida nos ofrece muchos caminos para que escogemos, probemos, pero al final nos reconduce y nos pone en el nuestro, doy fe. ¿Para qué? Simplemente seamos felices. Porque está claro que no somos dos mitades de uno, sino que somos dos enteros, que nos complementamos. Y eso es lo que nos hace únicos. Sencillamente te quiero. Y da igual que lo diga, y da igual que lo grite, soy libre contigo. Solo fuiste. Al final solo fuiste. Un número de teléfono apuntado en un trozo de papel. Una falsa sonrisa. Una mirada perdida. Un te amo en un mensaje de texto. Una canción descompuesta. Una película sin argumento. Al final, solo fuiste unos meses perdidos, unos meses vacíos. Triste es pensar que ni siquiera te has convertido en recuerdo, y triste también es que solo te pueda dedicar estas palabras. Y ni un minuto más. Ni siquiera un sueño, un pensamiento positivo, ni siquiera un olor. No digas nada, solo dame un beso. No digas ni una palabra, solo déjame inventar un momento. Solo déjame inventar un instante para los dos. Déjame inventar que no me dejas. Déjame imaginar que no te vas. Solo acércate y bésame. Hazlo como nunca y vive este instante inventado para los dos. No te vayas enseguida. Deja que convierta este pequeño instante en eterno. Deja que vierta este momento en un frasco de cristal para que perdure para siempre. Merci. Molt bé. Molt bé. Ara us seguirem parlant, però havíem pensat que si algú de vosaltres tenia ganes de preguntar-li alguna coseta a l'Anna, ara que ja ha tancat el gel, ja pot parlar per tots. O no. Jo què sé, a mi se m'acudia que igual li volíeu preguntar per què escriu, que ja ens ho ha dit, però a la millor ens ho vol dir una mica més. Bueno, és una manera... Yo os hablo en castellano que me siento mejor, ¿vale? Va. Es que es más cómodo para mí. Yo escribo porque hay momentos muy intensos que lo vivo y me duelen, y entonces una manera de, ¿no?, de sacarlo de dentro y que no duela tanto es eso, escribir, y a veces es en pequeños relatos, a veces son cuentos, a veces simplemente unas líneas, y a veces lo de poesía, bueno, supongo que no riman, no tienen métrica perfecta, pero es una manera de sacar pequeños instantes, que por eso el libro se llama Instantes con fecha de ayer, porque son pequeños instantes que en algún momento he vivido, me han dolido y los he sacado. Pero son con fecha de ayer porque ha sido un antes y un después. Y ahora vivo en el después. ¿Sí? ¿Quan vas començar a escriure? A quina edat? O... Ni me'n recordo. Jo recordo a casa dels papas, de petita, amb llibretes i fulles, i a vegades anàvem a aquell Foment mateix, i amb tovallons, idees que et venen al cap, coses, sempre, és que de sempre. Què va ser el primer que vas escriure? Sobre quin tema, per exemple? Buah,
El primer, no me'n recordo, però si recordo el més seriós, es podria dir, que jo tindria 13 o 14 anys, i és perquè la meva mare veia una telenovela i parlava sobre una nena que havia passat, bueno, maltractes a casa i tal. I et va fer coses. Sí, em va com, no? Sí, va haver uns dies que vaig tindre com malsons i això feia que l'aixecar-me el dia següent em quedés allò, saps? I vaig agafar una llibreta i vaig començar pues, a escriure. I vaig escriure una història que va sobre això, sobre una nena que passava maltractaments. I això va ser el primer que recordo així antic. Ja ens has dit que no rima, que això ja ho sabem. Però és veritat, el que has dit mai mètrica... Rima, no sé, rima sonorament, rima musicalment, eh, Joan? Sí. I què t'agrada més, escriure llarg o escriure curt? Quan escrius narrativa és una cosa, que és clar, perquè expliques una cosa més gran. Però un poema, per exemple, que és el que parlem avui... En realitat, escric el que surti. Sí. No penso faré curt o faré llarg, simplement agafo el boli i el que necessito treure, no? I ja està, jo trec. A vegades és una línia, perquè a vegades ha passat una línia i ja està, ho diu tot, no? I a vegades necessites tres pàgines, no? Sí, sí, que és el mateix que una cançó, no? Exacte. És depèn. Jo us he donat una mica d'idea, ara vosaltres pregunteu-li el que vulgueu. O ja està bé, eh? Que tampoc passa nada, eh? No, però si algú vol preguntar-li, doncs. Aquí estem. Eh? Sí, sí. Contestarà ella, no tranquil, nosaltres. Però... Okay, no, Joan, tu i jo no contestarem. No contestarem, no. Però voleu fer una pregunta? Ja, te'n puc fer una, jo? Bueno. Vinga, va. És molt curiós perquè a mi me la fa tothom, aquesta pregunta, i veig que tu també passa i jo tinc la meva resposta, sempre, no?, cap a la gent, però m'agradaria saber la teva. Per què ho fas en castellà? Vale. Jo normalment parlo en català. Jo escric en castellà, penso molts cops en castellà. Ja. Jo, de fet, amb les meves amistats, amb la meva família, amb tothom, parlo en català, però a l'hora d'escriure o si he d'exposar alguna cosa, no sé per què, és com si tingués més vocabulari o no sé, penso en castellà. No sé, no he dit, vull escriure en castellano perquè no, em surt. Simplement et surt. Em surt de dins, no sé. Passa exactament amb mi. Però a l'hora de parlar parlo en català amb tothom, però no sé, em surt sol. Sí, és curiós que ens passi això, és curiós. I de fet, jo crec que en català he escrit un parell de coses, però no gaire... No gaire més. No. Però no és per res en específic, eh? Vull dir, no... Una preguntaeta per aquí, va, va. Jo tinc que dir que jo soc català i penso en català. Molt bé. Però com que no costa d'escriure-ho... A l'hora d'escriure... Ho fas en castellà. Escric perquè... Clar. Perquè no em surt, però clar. No em surt per això, perquè només sé expressar en català. Encara que hi pensi. Molt bé. Això és veritat. Després també és una pregunta. Sí. Et podria més escriure quan estàs malament? Sí. Quan hi ha desamor, desafecció, sí. Més que quan estàs... És que de fet quan... Quan estàs eufòric... Sí, és tot el contrari. De fet, quan estic superbé, no escric. No escriu. Això és el que passa amb... És veritat, eh? Quan estic superbé, escolto música, canto, ballo, me'n vaig amb els nens a... Però quan estic malament és quan realment bueno, necessito o tinc la necessitat d'escriure. Penso que és algo bastant normal. Sí. Jo en català o en castellà també... Sí, és la veritat. ...també les coses quan estàs malament. Bueno, sí. La necessitat del sentit. Sí, perquè és una manera de no trucar i dir, oye, Joan, que estoy... Vamos a echar un café. Sí. Vamos a hacer terapia. Pues sí. No, la meva teràpia és agafar la llibreta i escriure. És la meva manera de treure. Sí. Molt bé. Una pregunteta. Preguntet? No m'ho poseu molt difícil, això. Parlàveu de versos, parlàveu de poemes, que si rimen, dirigis o rimen. Tu fas poesia, no? Encara que no rimis, és poesia. El que fiques és molt bonic. Però altres són versos. El que rima, el que rius, el que rius, el que rius, el que rius, sí. El que rius, el que rius, el que rius, el que rius, en canvi, el millor dret, el millor dret. Ja. Sí, el que passa és que rimen sonorament. Sí. Sí. Però aquí sí. Bueno. Sí. No alces la mano para hablar. No hace falta. Entonces entiendo que... No te oigo, alza la voz. ¿Verdad que has dicho que me lo harías? Ahora te lo hago yo a ti. Te oigo. No te oigo, alza la voz. Es que me ha dicho que faría la puñeta, ¿sabes? Dime, Tete. Entiendo que el libro que has escrito de poesía es solamente el momento de dolor. Se podría decir. Hay alguno que no. Tu l'has leído. Hay alguno que no. Home, quan parles de que és el moment de que estimes, no és dolor. Hay alguno que no, pero en general son momentos durillos que he pasado, que tú sabes.
y era como cerrar una puerta, ¿no? Todo lo malo está ahí y ahora empezamos otra cosa positiva, ¿no? Pero en general, la mayoría sí. Son momentos duros que he pasado y los he sacado así. Com més que moments durs, jo penso que la poesia és emoció i sentiment. I quan estàs més a baix, podríem dir que és quan més alt tens el sentiment. Clar, això els tens allà al flor de la pell. Una escriptora molt famosa que diu que escriu perquè és la manera més fàcil de vomitar sense embrutar-se. Ahí està. La frase que és molt bona. Ahí està, molt ben dit. I és cert, no? I a més continua dient i sense demanar a ningú que t'aguanti el cabell, no? Sí, és una mica això. La poesia no és o malament, el que sí que és una sortida de sentiments impressionants i en aquest moment que estàs tocant una miqueta baix és quan són els que et fan una companyia, no? Jo penso que això és la companyia de la Soleta i ella sola, jo no sé. Jo crec que va bé. Merci, Elo. Merci, guapa. De totes maneres, jo discrepo una mica perquè jo escric quan estic emocionalment trista i també escric quan tinc ganes de riure, m'enfumo. Però jo us riu perquè han sentit d'aquests de riure meus i hem rigut, no? Vull dir que es pot escriure de tot. Quan estàs emocionalment més trist, potser boques més. Perquè els sentiments són més... És quan més et busques. Més apretats, no? Però també pots escriure de l'altre. Algú més? Alguna pregunta per fer-li? Ara la tenim aquí davant. Abans que se'ns sent el ball Almeria i tot això. Explica'ns-ho això. El llibre que presentaràs després d'aquest és de narrativa, has dit? Sí. Per quines dates? Es diu Manuel i si tot va bé, perquè encara estem acabant les últimes coses, però si tot va bé, el febrer sortirà al mercat i el mes de març farem la presentació a Almeria. Perquè la meva editorial és d'Almeria, no per altres motius, però ells em donen la possibilitat de fer la presentació allà, junt amb altres escriptors que també estem acabant d'escriure els nostres llibres, i ens ajuntarem tots i farem una mena de plataforma i fem una mena de ruta per Almeria, amb dues o tres llibreries que hi ha allà i les farem allà. Per qui no ho sàpiga, li he publicat aquest llibre, Círculo Rojo, que ja publica moltes coses a molta gent, els que hàgiu de publicar alguna cosa, que ho sapigueu, que dona forces, facilitats... Sí, jo vaig trobar un mecenes i a través d'ell... Exacte, jo ho conec per altra gent, no solament per tu, conec d'altra gent. Bueno, jo vinc una miqueta del món de la música i no hi havia col·laborat gaire... Bueno, és el primer cop que col·laboro amb portar un llibre endavant, o sigui, diem... Estic molt agraït d'aquesta oportunitat que m'ha donat l'Anna, ens coneixem des de petits, de sempre d'aquí al poble. Un plaer també estar al costat de la Josepa, tot s'ha de dir. I jo quan m'estava llegint el llibre a casa, va haver-hi aquesta cançó que l'anava llegint i cada cop que llegia aquest poema que es diu Manolo II, que ara ens podries explicar qui és el Manolo, que segurament pel que li escrius ha de ser una persona bastant important a la teva vida i això val la pena. I a mi només em sortia música. És molt senzilla la música que li he donat perquè no crec que el protagonisme és la lletra aquesta tan bonica que ha escrit l'Anna. Vamos a ver lo que sale. Vosotros aplaudir igualment. Que ens digui. Que ens digui. Que ens digui un moment qui és, no? Ara, sí, estaria bé saber qui és el Manolo. I ara ens ho diu, no? Cada... Qui és el Manolo? Manolo és el meu tiet, que és el germà del meu pare, que va morir fa 3 anys per un càncer, i a l'haver-se morit cada any, per la data de la seva defunció, li escric un poema. Cada any el mateix dia, el 23 de juliol de cada any, li escric un poema i l'envio a la meva tieta. Era jove, no? Sí. I sí, és el germà que va després del meu pare. I és això. I aquest és un d'ells, que n'hi ha forces aquí, però aquest és un d'ells. És molt maco, en sèrio. Gràcies. Ai, què t'ha passat? Bueno, ara que em surti, que no em da els nervis. Pica'm una miqueta a l'esquena, sisplau. Sí, home. Ja t'he dit, mas. Hem problema. Passem tots per aquí a donar-te un cop. Quedes aplacanat aquí. Sí que m'estimeu, eh? Bueno, va, som-hi. Espero que us agradi, d'acord? Juli.
Vine, Juli, vine, que l'escoltarem. El papa cantarà, ja sé que el tens molt escoltat. Vine, Juli, vine, que l'escoltarem tu i jo. Bueno, això diria. Otro año más. Ho faré en Rigui, que així em surt millor, va? Sí. Ho sento. Otro año más, el camino nos lleva junto a ti. Se hace largo para unos y corto para otros. Para mí no, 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 porque me da igual los pasos que yo dé, que tú estás a mi lado, cada uno, en cada uno de ellos. Te quiero, Tito. Te quiero, Tito. No importa qué pase o que venga, nosotros caminamos juntos. La muerte no existe porque estás con nosotros. Oh. Ya está. Qué guay, tío. Aquest el llegirem entre tots tres. Se llama Simplemente ser. Espera, que estoy tremolant. Olvida quién fuiste ayer. Da igual lo que hiciste, o lo que dijiste y a quién. Solo importas tú y cómo estás ahora. Solo importa quién eres y lo que sientes hoy. Tienes el derecho a errar y a rectificar. Es más, cambia de opinión. Está bien. Te hace más viva, más humana. Permítete sentir. Disfruta de cada momento, de cada lugar y de cada instante. Saboréalo bien. Date el gusto de repetir si te gusta o de dejarlo atrás si te desagrada. Da igual, está bien. Permítete el lujo de vivir y de ser tú misma. Este se llama Te me vas. Te vas, ya me lo has dicho, pero quiero pedirte algo. Creo que es justo después del tiempo que hemos pasado juntos. Te pido que te vayas sin irte. Te pido que me dejes sin dejarme. Porque no hay nada más triste que no volver a ver la luna. Sí, ya sé que no te gustan los dramas, pero sé que la luna la seguiré viendo, pero ¿qué me importa a mí la luna si no la veo junto a ti? Y quiero seguir explicándote, pero me pregunto, ¿para qué? Si ya no me lees. Esta se llama Sentada en la terraza. Sentada en la terraza, acompañada solo por el sonido de la noche y tu recuerdo, te pienso. Sentada en el suelo, con las piernas cruzadas y dejando un espacio a mi lado, aquel que tú solías ocupar, te extraño. Alguna lágrima cae por mi mejilla, mientras recuerdo tu voz susurrándome un te quiero. Y ya ves, sigo aquí, en el mismo instante, en el mismo sitio, atrapada en el mismo instante. Y te pienso y te extraño. Mientras escribo palabras que nunca leerás, pero sigo dejando un espacio a mi lado por si decides volver. Soy fuerte y única. Sola atravieso estos océanos. Que tú creas para mí. Sabiendo que no sé nadar. Soy soñadora. Y vivo feliz en mi realidad. Soy emocional. Y me gusta sentir cada palabra. Notar cada sonrisa. Oler cada canción. Y cada día recupero un poco más de mí. De ese gran yo. Que tu instante te intentaste destruir. Pero no te echo la culpa. Porque yo también la tengo. Por dejar que me machacaras así. Tengo la culpa. Por tomar esa actitud. De ceder porque te quería. Mientras te veía avanzar. Bueno, aquesta és una cançó que com es deia, sisplau... Componiendo canciones. Vale, componiendo canciones, que també quan el vaig llegir vaig pensar en ficar-li alguna música. Que componia canciones. Sí. Però clar, estic sempre molt ben acompanyat i el senyor Joel, el meu fill gran, pues també s'ha
com sempre m'ajudes, eh? Fill meu, quina feinada, eh? Tenir aquest papa. I escollir que també volia cantar aquesta cançó també per ajudar la meva amiga l'Anna i ho farem entre tots dos. Molt bé. Eh? Sí? Un fort aplauso aquí pel senyor Joel. Bueno, nosaltres, com veureu a casa, sempre acabem fent una miqueta de rigui perquè ens agrada, és una manera d'això, eh? D'estovar-ho tot. Sí, sí. Nosaltres ens diuen feu un rock i acabem fent un rigui tot. Som-hi, Joel? Sí? Mira la pàgina que nos vamos a perder, eh? Sí. Componiendo canciones y que nadie escuchará. Llorando por un recuerdo de algo que quizás jamás sucedió, sufriendo por un amor que quizás no fue real, y extrañándote porque estoy contigo y sin ti. Contigo, sin ti. Olé. Qué guay. Ha quedat superbé, Peque. No, superbé. No hem quedat contents, oi que no? Torneu-hi. No hem quedat contents, no ens han ajudat gaire, eh? Torneu-hi. Eh? Ai, ens podeu ajudar o no, eh? Diu, eh? Ara ja l'heu sentit. Contigo. Sin ti. Sí. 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 Contigo. Sí. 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 Contigo. Sí. Sí. Bravo. Qué guay. Hace días que no escribo. Hoy me he parado a pensar en el motivo. ¿Miedo? ¿Nostalgia? Hoy me paro en el camino. Debo reconocer que no escribo porque me asusta hacerlo. Me da miedo verme desnuda frente a la hoja en blanco. Porque cuando escribo, lo hago pensando en ti. Cada palabra que plasmo en el papel sale de mi corazón. Pero es tanto el sentimiento que tengo atrapado dentro de mi ser que me asusta permitirme escribirlo. Porque será como dejar escapar un poquito de lo nuestro. En el momento que salga algo de dentro de mí, será como perderte un poquito más, porque me obligará a reconocer que ya no estás junto a mí. Y en el momento en que te pierda más, me pierdo a mí misma, porque cuando amas tan profundamente, entregas una parte de ti que jamás volverá a ser tuya. Bueno, os voy a leer un poema que creo que es el más personal e íntimo que he escrito en toda mi vida. El título és Biel. Explica què és, potser, no? Jo crec que s'entendrà. Sí? Sí. No? Biel. 5 meses. Hacía 5 meses que sabía que crecías dentro de mí. 5 meses en los que imaginaba cómo serías. ¿De qué color serían tus ojos? Biel. 5 meses en los que soñaba cómo sonaría tu voz. Biel, 5 meses, en los que no hubo ni un solo día en el que no deseara que el embarazo llegara a su fin, para poder abrazarte, besarte. Biel, 5 meses, en los que dormía abrazando mi barriga que poco a poco iba creciendo. Biel, 5 meses, amándote sin haberte visto aún. 5 meses, ilusionada, enamorada, guapa, fuerte. Biel, 5 meses, solo 5 meses juntos, los mejores de mi vida. Sabía que estabas conmigo. Cuando de pronto todo se paró. Algo iba mal. Lo sentía, lo sabía. Y el médico lo confirmó. Biel, ya no estabas ahí. Un dolor muy grande creció en mí, sustituyéndote y partiendo mi corazón. Biel, me quedé sin poder abrazarte, sin poder besarte, sin ti. No pude mirarte a los ojos, no pude decirte lo mucho que te amaba, lo mucho que te amo. Biel, contigo se fue lo mejor de mí. 5 meses,
Esa fue tu vida, esa fue la mía.